Figueres ha celebrat el Dia Internacional del Teatre al Saló de Descans del Municipal El Jardí. Actors i actrius de les entitats escèniques de la ciutat han ofert dues lectures dramatitzades. Primer, un acte de Nit de Reis, de Shakespeare, i seguidament uns fragments de Fortuna de Sílvia, de Josep Maria de Sagarra. Em dic Maria, senyor. Bona mestressa, Maria, borda-la. T'equivoques, cavaller. Aborda-la. Vol dir atia-la, festeja-la, assalta-la. A fer que no m'hi llençaria pas, estava en companyia. És aquest el sentit de borda-la? Que us vagi bé, senyors. Ha estat un acte celebrat diumenge al migdia, coordinat per l'aula de teatre, que ha finalitzat amb l'aplaudiment compartit entre artistes i públic.